A Vandellòs, l'1 de maig és sinònim de festa popular familiar i de saborir una bona paella. I com no pot ser d'una altra manera, enguany el pavelló poliesportiu del poble va omplir-se de veïns i veïnes que no es van voler perdre aquesta festa, que va arrencar a partir de les 11 del matí amb castells inflables per la canalla. La festa va plegar unes 200 persones. És que és una festa molt maca, perquè clar, la gent participa, cadascú amb el seu grup, per tant, no, això ja fa germanor, ja fa grup, llavors també doncs, vas veient, la gent està molt contenta, no? Els nens poden jugar mentre els pares participen en el concurs, és algo que té uns anys de tradició i esperem que pugui continuar molts anys més. 6 colles van prendre part al concurs de paelles, una participació que solen repetir cada any. Bueno, nosaltres el concurs per a passar el dia aquí, però per concursar-ho. Una festa molt maca, d'ambient del poble, i quan se feia abans la paella que tan gran que es feia d'allò i es va deixar de fer, la Junta va demanar ajuda a la gent que volien participar i a partir d'aquell dia van dir, doncs vinga, a col·laborar el que sigui. Habitualment sempre participem. Algú de nosaltres fa de cuiner, aquest any m'ha tocat a mi, però altres anys ho fan molt bé altres companys. Perquè la colla m'ha obligat, que jo estava molt tranquil a casa, però m'agrada concursar de quan en quan. L'any passat vam participar i enguany també continuem i possiblement continuarem participant. Bueno, perquè és un dia de joia i d'alegria. Participem perquè bueno, ens agrada i quedem amb els amics i bueno, preparem tot i fem la paella. Les colles ens conten el secret per fer una bona paella. Molt de carinyo i bons ingredients. Un bon sofregit i un bon caldo. Paciència i molta sort. El secret per una bona paella sempre és el mateix. Posar-hi tot el carinyo i tot el que saps fer. I si ho fas així, normalment sempre surt bona. Aquesta festa popular familiar va tancar les 34es jornades culturals que organitza el Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs. Doncs la veritat, aquest any hem reduït les jornades culturals amb actes i també amb la durada en quant amb temps i estem molt contents perquè amb tots els actes hi ha hagut molt bona assistència. Des de la inauguració, que va ser un acte molt maco i molt entranyable, hi va haver molta participació, inclús se va allargar amb el temps que teníem previst, la cata de vins, a la tarda també hi havia hagut pallassos pels nens, la presentació del llibre, les sardanes per Sant Jordi, a tots els actes hi ha hagut molta gent, i avui a la paella també tornem a ser força gent, la veritat, molt contents. Durant la festa del 1 de maig també va haver animació infantil, ball de vermut, el dinar popular i bingo a càrrec de l'AMPA Vall de Llorès. Una sessió de ball de tarda va tancar la celebració.